Bon dia, ens trobem a la Facultat de Magisteri amb motiu de les 5enes jornades d'educació innovadora. Aquest any hem escollit el millor treball de tots i hem tingut l'oportunitat de gravar a la nostra guanyadora, Maria. A més, també hem tingut l'oportunitat de gravar al treball més bo, però no passa res perquè l'hem donat una beca per a millorar el seu treball. Avant vídeos! Benvolguda Maria, t'informem que has sigut seleccionada per a presentar el teu projecte Criteris d'avaluació de l'aprenentatge lingüístic i literari el pròxim divendres al Departament de Valencià, Llengua i Literatura de la Facultat de Magisteri de la Universitat de València. Hem decidit seleccionar el teu treball perquè has demostrat ser una persona molt competent per a treballar com a ajudant al Centre d'Aprenentatge de Llengües i així baix exposem els motius de la nostra decisió. Pel que fa a l'informe escrit, encara que no has fet cap falta d'ortografia i has utilitzat les estructures lingüístiques perfectament, t'ha faltat un ús més divers de vocabulari. Per això, t'aconsellem que per a la presentació amb la degana millores aquesta part. D'altra banda, hem de donar-te l'enhorabona per la teua perfecció a l'hora d'organitzar el treball. Té una gran coherència i l'estructura és molt clara. A més, els continguts utilitzats s'adequen al currículum establert i les cites i referències que has posat al projecte estan correctament citades i són molt diverses. Volem destacar també els elements paratextuals que has introduït a l'informe, que encara que han sigut limitats, són correctes, estan ben citats i ajuden a llegir el treball. Per aquests motius, i com ja sabies, la nota màxima que podíem posar-te era d'1,5 punts. Hem decidit que la teua qualificació és d'1,25. Enhorabona! Pel que fa a la videoexposició, hi ha aspectes que hem de destacar per tal de millorar la teua exposició. Estem molt contents amb la teua fluïdesa verbal i el teu ús de vocabulari. Ens ha agradat molt escoltar-te. En relació amb l'estructura, donar-te també l'enhorabona perquè és molt clara i coherent i apareixen tots els continguts que considerem claus per a una bona exposició. Sí que trobem que hauries d'intentar improvisar per tal de no posar-te nerviosa i no llegir el guió, ja que la setmana que ve no podràs tindre'l. Un aspecte que sí hauríem de millorar és la creativitat en l'ús de ferramentes TIC, ja que durant tot el curs executarem diverses activitats amb elles i hauran de ser creatives. Això és una crítica constructiva perquè investigues noves formes de treball. Per tots aquests aspectes i tenint en compte que la qualificació màxima és d'1,5, nosaltres hem consensuat posar-te una nota d'1,15. La teua nota final del projecte és de 2,4 sobre 3. T'esperem la pròxima setmana a la Facultat de Magisteri de la Universitat de València. Enhorabona! Jo t'imagines, soc Alicia García i soc la vicedegana de la Facultat de Magisteri de la Universitat de València. Estic ací per a comentar-te que el teu projecte, Programes d'Educació Bilingüe i Multilingüe i Projecte Lingüístic de Centre, no ha sigut escollit com a guanyador en les 5enes jornades d'educació innovadora, per la qual cosa no podràs treballar al Centre d'Aprenentatge de Llengües de la Universitat de València. Ho sentim. Pel que fa a l'informe escrit, primer de tot hauries de millorar la formalitat del text, ja que apareixen estructures lingüístiques que no són adequades i castellanismes. A més, has fet alguna falta d'ortografia greu que hauries de millorar per tal de no tornar a fer-la en pròxims projectes. Quant a l'organització, també podríem dir-te que és millorable, ja que el discurs va perdent coherència conforme el lector va llegint i les estructures no són molt clares, però sí que apareixen tots els continguts que haurien d'aparèixer. A més, un element que hem trobat a faltar ha sigut els elements paratextuals, com per exemple imatges o definicions que no apareixen ni al llarg del text ni en annexos, però ja podràs millorar i posar-los. I finalment, sí que donar-te l'enhorabona per les referències que has posat, estan correctament citades
informes APA i fan referència a la llei educativa i als continguts. Per aquests motius, la teua nota és de 0,55 sobre un punt i mig. Però no volem que et desanimes i pròximament et donarem l'oportunitat de tornar a millorar el treball. Pel que fa a la teva exposició oral, encara que has parlat correctament i has tingut una fluïdesa clara, no estem molt contents a l'hora dels errors de vocabulari o de les estructures lingüístiques, però hauràs de millorar-les molt prompte. A més, apareixen tots els continguts, però hauríem de millorar com lligar-los al text. En quant a l'organització, podríem dir que el domini del tema no era molt clar, aleshores et notaven molt nerviós a l'hora d'exposar, que no passa res, és la primera exposició a nosaltres i ja milloraràs això. I també parlar de que sí que destaquem l'ús de les ferramentes TIC, és a dir, de les tecnologies de la informació i comunicació, les has utilitzades molt bé i encara que han sigut poc creatives, sí que han fet que el discurs siga més dinàmic i més comprensible. I per això et donem l'enhorabona. Com ja sabies, la teua nota final, al igual que l'informe, podia ser d'un punt i mig i en aquest cas t'hem posat un 0,70 sobre el punt i mig. No et desanimes i avant. Finalment, comentar-te que com volem ajudar-te a millorar el teu projecte perquè ens ha agradat molt encara que hi havia errors, hem decidit donar-te una beca per a fer un curs intensiu d'expressió oral i escrita al Departament de la Universitat de València de Llengua i Literatura. Per tant, t'esperem el pròxim divendres a la xerrada de la teua companya guanyadora, Maria, i parlem de les condicions. Ànim i ens veiem el divendres.